Formentera acull el Formentera Film 2021, un festival de curtmetratges amb projeccions gratuïtes adreçades a tots els públics i que dota la petita de les Pitioses d'un catàleg d'activitats culturals. Bé, avui vespre tindrà lloc la cerimònia de clausura d'aquest festival i també el lliurament de premis als guanyadors. De les grans idees a les petites accions. I així va néixer el Formentera Film Festival, fruit de la imaginació i un somni. Nos invitaron a participar como jurado a Lago Film Fest, que es un festival que hacen cerca de Venecia en un pequeño pueblo. Ponen la pantalla en el lago, ponen otra pantalla en una placita. Pensé, esta es la situación ideal para hacerlo en Formentera. I així, aquest festival de curtmetratges ha arribat a ser un referent que atreu cineastes de tot arreu. Esto es un potencial increíble y a cualquier cineasta le dices que se acerque y se va a acercar encantado solo por el hecho de disfrutar de todo esto. Una oportunitat perquè els directors novells i exposin el seu treball. Que nostra xerra un poc de lo que és Menorca per jo, no? I de record i de serència de les persones que ens van deixant. I és molt polit poder-lo presentar, sobretot aquí. I que atreu productors d'animació infantil per acostar el seu treball als més joves. L'energia ha estat superpositiva del que li hem pogut transmetre i explicar de la nostra experiència, des del nostre estudi, des de Kotok i la nostra trajectòria. Tu estàs aquí i pots estar amb tu mateix, no? I trobar aquesta part més introspectiva de la creativitat a l'hora que estàs en una... en un environment, en una naturalesa que és inigualable, no? I llavors això et dona uns moments de pau i reflexió i de disfrute del que estàs veient que encara sumen més a tot això. Una oportunitat per a gaudir d'una Formentera de cinema.